El projecte parteix d'una idea molt senzilla, que és la d'incentivar la rehabilitació d'habitatges on hi resideixin famílies en situació de vulnerabilitat energètica, amb una idea que és la de capturar el CO2 que s'ha deixat d'emetre fruit d'aquesta rehabilitació, i aquest CO2 té compradors que un cop feta aquesta venda d'aquest CO2 es pot tornar a reintroduir en el circuit de la rehabilitació energètica dels edificis. Per tirar endavant aquest projecte, que el coordina l'App Social i que té com a socis, podríem dir, que exerciran de ciutats pilot, una és Barcelona i l'altra és Olot. Olot hi participa aportant tot el coneixement que s'ha generat al voltant del projecte Europeis, i Barcelona hi col·laboraria aportant el parc d'habitatges a ser reformat. I després tenim tota una altra sèrie, diguem-ne, d'entitats que el que fan és aportar coneixement en quant als temes de certificació d'emissions de CO2 i també per captar, diguem-ne, compradors d'aquest CO2. No? Semblaria que l'anterior sessió del ple no va quedar prou clar quin era el paper precisament del mercat del CO2. Explicat d'una manera molt breu, el mercat de CO2 es va crear a Europa per una directiva europea l'any 2005. Aquest és el mercat, diguem-ne, obligat. Val? Amb la idea de que les emissions de CO2 tenen un topall i que, per tant, qui vol d'alguna manera emetre CO2, com que hi ha un topall, qui vol emetre més CO2, doncs ha de comprar CO2. Aleshores, aquest CO2 el pot comprar a qui en deixa d'emetre. I fer la Unió Europea el que fa cada any és reduir precisament aquestes emissions de CO2, i quan els de subhasta, quan menys CO2 hi ha en el mercat, més s'incrementa, diguem-ne, el seu valor. I, per tant, més incentius de les empreses a reduir el CO2. Aquest seria una mica el mecanisme de funcionament. Nosaltres no aniríem en aquest mercat obligat, sinó que aniríem en un mercat, diguem-ne, voluntari. I és un mercat voluntari on hi han entrat moltes i moltes entitats i moltes empreses que, malgrat no tenir aquesta obligació de reducció de les seves emissions de CO2, sí que tenen molt d'interès, diguem-ne, en col·laborar precisament amb aquesta lluita en contra del canvi climàtic. En el cas de Catalunya, per exemple, tenim la Fundació Banc dels Aliments, també tenim Ecosol, tenim la Fundació Sant Hospital de la Seu d'Urgell, entre d'altres, que precisament el que estan fent és incentivar projectes com el nostre de reduccions d'emissions de CO2, precisament empreses que no poden entrar al mercat voluntari i volen, perdó, que no poden entrar al mercat obligat i que volen entrar al mercat voluntari precisament per demostrar, i en aquest també volen col·laborar amb la reducció o amb l'aminorament del canvi climàtic. Aquesta seria una mica la idea del projecte. Nosaltres pensàvem que l'anterior dia en Jordi Güell no s'havia pogut explicar bé. En aquest cas, aquest dia doncs, van venir en Tomàs Quit, en Jorge Rovira i en Jordi Ayats, i ens van poder donar una mica més d'explicacions, no? amb tota una sèrie de projeccions, amb tota una sèrie d'idees i desenvolupar una mica això. Però en resum, doncs sí que és una mica el concepte aquest de... el concepte de capitalitzar el CO2 que es deixa d'emetre. Com molt bé ha dit en Jordi, el mercat de carboni obligat, de qui ha de participar-hi com a tot per la quantitat que n'emet, i el mercat de carboni voluntari. I en aquest cas, doncs, aquí estem parlant de compra i venda de quotes de CO2. És això, bàsicament. Clar, això per nosaltres és una mercantilització de l'aire. I llavors, en plena emergència climàtica, que estem en el temps afegit o ja directament ens hem passat de tot plegat, nosaltres creiem que cal reduir. Si la Comissió Europea, com a tal, comet aquest error, nosaltres sumar-nos i participar en això creiem que no és cap bona idea. No ens agrada el fet d'especular amb CO2. S'ha de rebaixar a nivell global i s'ha acabat. Si som una administració pública, no podem estar especulant i mercantilitzant el CO2. Aquesta és la nostra idea. Evidentment que hi ha altres vies de reduir la pobresa energètica, perquè tot ho vestim de reduir la pobresa energètica. Quan hi ha una cosa molt important pel tema energètic que tenim nosaltres, hi ha aquest hàbit, sempre que es parla de pobresa energètica, ens oblidem de que la pobresa energètica és que no es pot pagar.
no té res a veure amb més eficiència o menys ineficiència. El fet de que les estructures, les nostres cases, siguin més eficients energèticament, que és una cosa positiva, evidentment, no té res a veure amb les persones que per dificultats socials i econòmiques tenen la incapacitat. Sigui eficient o no sigui eficient, no podran pagar aquestes factures. Per tant, barrejar una cosa amb l'altra no sempre va allà mateix. I, evidentment, el fet d'esmenar la pobresa energètica no passa per justificar el fet de poder seguir contaminant, sinó nosaltres uns altres. Per tant, per nosaltres hi ha altres maneres de reduir la contaminació, hi ha altres maneres de participar-hi, i hi ha altres maneres que no ens hem d'inventar res, pròpies maneres que estem fent ara. Hem vist un pla d'asfaltatge a la nostra ciutat, hem estat parlant dels bicicarrils i no s'ha aprofitat aquest pla d'asfaltatge per pintar i poder-hi fer això. I veiem tota una sèrie d'accions que estem fent avui en dia que no es projecten amb els debats que hi ha actuals, que seria interessant de poder-ho incloure i també d'aquesta manera disminuiríem aquest volum de CO2 que generem a nivell de ciutat. I l'altre, doncs, són qüestions ja directament de conceptes o d'incentius de model. Un model que es dedica a matar 12.000 porcs, 12.000 porcs a la nostra ciutat cada dia, que porten camions d'arreu del país i d'arreu de l'estat espanyol, aquest model, el fet d'agafar, portar-los, matar-los aquí, desmuntar-los i tornar-los a enviar amb camions, tampoc és el model més sensat en aquest sentit. És un model que genera molt CO2. En el moment que es va fer el túnel de Bracons, potser s'hauria d'haver parlat de tren, que se'n va parlar, i es va dir que no. Per tant, nosaltres creiem que, ostres, abans de fer això ens hauríem de preocupar d'altres coses que per nosaltres són molt importants el dia a dia d'Olot, i el fet de poder aportar allà un coneixement, doncs benvingut sigui, però en aquest cas això agafarà, tirarà endavant, com molt bé li vaig dir a en Jordi Güell aquest dia per telèfon, això agafarà, tirarà endavant, nosaltres hi serem, participarem, serem els crítics que correspongui, aportarem el coneixement que puguem fer-hi, però en aquest cas nosaltres hi votem en contra perquè no ens agrada. Gràcies, senyor Riera. Senyor Guix? No, senyora Marina Alegre, senyor alcalde. Senyora Marina Alegre. Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, volem donar les gràcies per la traducció al català del document que el mes passat només teníem en anglès, així l'hem pogut entendre i llegir. Volem deixar clar que donarem suport a tot el que es faci des de l'Ajuntament per reduir la pobresa energètica i la contaminació. Tot i que la documentació facilitada ens sembla una mica pobra, trobem a faltar un informe de l'interventor i de la secretària. Dit això, pensem que aquest govern municipal es posa en molts projectes estratosfèrics i s'oblida del dia a dia dels nostres veïns i veïnes. Ens volen vendre que participem en projectes que posen a Olot al centre del món, però mentrestant els nostres veïns i veïnes viuen amb cada vegada més episodis d'inseguretat, en una ciutat bruta, amb acumulació de residus a les zones de contenidors, i ens agradaria que dediquéssim menys temps a aquests megaprojectes i que toquéssim de peus a terra fent coses reals per al medi ambient, com per exemple construint els carrils bici promesos. Després de més d'un any al capdavant de la ciutat, no han fet ni un metre de carril bici, tot i que s'havien compromès a fer-ne abans de l'inici del curs escolar. I durant els darrers quatre anys de govern convergent de la ciutat, només es varen construir 50 metres de bicicarril. Toquem de peus a terra i dediquem-nos a la ciutat. Gràcies. Senyor Granados. Sí, perdoni. No sé si se'm sent bé ara. Se sent la interferència, però no pateixi, l'entenem. Continuï. Se sent bé, se sent millor. És que entre... És una mica desagradable això perquè els sento malament, em senten malament vostès i està plovent. Bé, no es preocupi, l'entenem, de veritat. Bé, en primer lloc dic que la senyora Bernades té molts problemes de connexió, és ella que s'havia de fer càrrec d'aquest punt, però bé, intentaré fer el que pugui. Jo primer volia fer un agraïment per la forma. Jo penso que aquest punt de l'incentivaix, volia agrair a l'equip del govern i en especial al regidor,
crec que la negociació al voltant d'aquest punt és com haurien de ser sempre, no? Dir que allò que parlem, que fem, que dediquem a alguna altra reunió, com va passar l'altre dia, a informar-nos més, o que el regidor doncs, llavors ens troba i parlem, debatem, discutim i afegim, contrastem informacions. I en alguns altres punts, potser ho direm més endavant, per exemple, les mocions, crec que això també s'hauria d'estendre, aquesta manera de fer, per poder fer arribar les opinions dels diferents grups polítics. Dit això, si a nivell formal ens ha agradat molt com s'ha fet tot el procés, entenem que l'Ajuntament com a administració ha de fer un gran esforç per tirar endavant aquest projecte de rehabilitació, ni que sigui en aquest cas sense participar-hi directament, sinó ho farà Barcelona i nosaltres oferirem una altra part, participarem en una altra part del projecte. Però a fons del projecte, com han dit d'alguna altra manera alguns dels companys, i continuem discrepant, per més que buscarem empreses que seran respectuoses, continuem discrepant perquè com a administració hem de donar, abans amb la portaveu ho dèiem, hem de ser com la dona del César, que hem de ser virtuosa, però a més ho hem de semblar, no? I ens sembla que hem de donar un model també pel que fa a l'eficiència energètica, també pel que fa a la rehabilitació energètica, com a administració local en aquest cas, que aquest model ens sembla que no passa per entrar en aquest mercat ni que sigui voluntari de la venda del carbó. Bé, això era per justificar una mica el nostre vot, però també per entendre una cosa que ha dit abans la companya Marina Alegre, que nosaltres també hi estem a favor en això que ha dit, i pensem igual. Mirin, per exemple, els hi poso l'exemple de l'Espai Cràter, que jo crec que si fos un bolet, si fos un projecte sol, que estigués en el mig d'un desert, seria un molt bon projecte. Però tots els projectes no són bolets, estan al mig d'un context. I a nosaltres ens sembla que, igual que l'Espai Cràter, aquest altre projecte, tampoc és un bolet i està en el mig d'un context, i ni és la nostra prioritat ni compartim el fons. Per tant, nosaltres hi votarem en contra. No sé si s'ha entès la meitat, tres quartes parts, o absolutament res del que he dit, però espero que s'hagin entès els arguments que preteníem defensar. Gràcies, senyor Granados. Senyor Güell, vol fer algun torn de rèplica o passaríem a votació? Portaríem la proposta de votació. Doncs vots a favor de participar com a Ajuntament en aquest projecte. Vots en contra. Doncs abstencions, no n'hi ha. Doncs donaríem la proposta preaprovada.